Picalletres. Presenta l'Ali Ginés. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes des dels estudis de la xarxa de comunicació local a aquesta edició especial del Picalletres. Picalletres, el concurs favorit dels qui ens estimem la llengua. I tant que sí que ens l'estimem, jo com a mínim, l'Ali Giner, que us acompanyarà des d'ara i durant la propera mitja horeta. I segur que els nostres concursants d'avui d'aquesta eliminatòria especial del Picalletres també se l'estimen. De fet, el que resulti guanyador representarà la comarca de la Conca del Barberà a l'edició nacional del Picalletres Ràdio. Sí senyor, i són els alumnes de l'Institut Joan Amigó i Callau de l'Espluga de Francolí i de l'Institut Martí L'Humà de Montblanc. Anem cap a les ràdios locals de l'Espluga del Francolí i Montblanc, a veure si estan realment a punt. I saludem els nostres companys allà, l'Espluga FM Ràdio, Xavier Lozano, què tal? Què tal? Bon dia, Lali, molt bé. Com estem? Qui tenim per aquí? Doncs mira, aquí tenim tres joves, dos noies, un noi que venen aquí moltíssimes ganes de competir en aquest Picalletres perquè a més ens fa moltíssima il·lusió, perquè això de competir amb Montblanc té el seu què, aquí a la Conca de Barberà té la seva gràcia. Té la seva gràcia, no? Doncs que es presentin, si Deixem vols. que es presentin, si de cas. L'Alina, la Júlia i el Boris. Alina, endavant. Hola, em dic Alina, tinc 14 anys i m'agrada molt jugar a futbol. M'han dit que ets de Romania? Sí, I a casa teva quina llengua parleu? les dues, català, castellà i romanès. Per tant, un bon repte, fer aquest concurs. Molt bé, endavant. Sí. Júlia, Hola, bon dia, em dic Júlia Mollà, tinc 14 anys i jugo a futbol i també toco la gralla. toques la gralla i jugues a futbol una mica contradictori, no? Sí, una mica. On jugues a futbol? Aquí a l'Espluga, al femení. Molt bé. I aquest noi, el Boris, Em dic Boris Tella, soc de Vimbodí i tinc 13 anys. I m'agrada molt jugar a futbol. també t'agrada jugar a futbol, a tu? Molt bé. Fixeu-vos que, a més tenim aquí una varietat dialectal important, Sí, que ho hem vist. Entre la Lina, que té un català adoptat, la Júlia, que parla un català a transició de l'Espluga de Francolí, i el Boris, que és de Vimbodí, en què es parla un català ja gairebé occidental. Per tant, aquí Una varietat molt maca, bonica avui d'aquests colors dialectals avui en aquest programa. Bé, és el que busquem, de fet, en aquest programa, una mica això. Molt bé, doncs molt benvinguts i benvingudes i moltíssima sort. Anem cap a Ràdio Montblanc. Josep Ardila, com estem? Hola, què tal, Gavi? Com estem? Bé, estem ben acompanyats, no? Estem molt ben acompanyats, amb moltes ganes ja de començar a lletrejar i a participar al Picalletres, amb dos nois i una noia del Martí L'Humà, de l'Institut d'aquí a Montblanc, que, a més, tenien moltes ganes de participar. Ja fa estona que es donen ànims entre ells, es donen les mans entre ells per donar-se suport, i, vaja, tenen ja moltes ganes de començar a xerrar. No els farem I què et esperar sembla més, si doncs. els presentem? I tant. Sí, endavant. Endavant, nois. Hola, em dic Andrea del Puy, tinc 13 anys i m'agrada escoltar música i jugar a futbol. Bé, veig que... Hola, em dic Enric, jugo a futbol i m'agrada tocar el clarinet. Un altre que també és musical, Jo em dic musical Bernat, i Lleixà, futbol. jugo a bàsquet i doncs toco el piano i el trombó. Ja ho veus, Avi, que tenim músics, tenim esportistes, uns Ho del deia, ho futbol, deia. d'altres del bàsquet, però, escolta'm, Bernat, tu de quin equip ets? De futbol? Sí. De recreatiu de Huelva. I vosaltres dos, Andrea i Enric? Barça. Del Barça. Home, Bernat, això és una mica curiós, no? Sí, ves, I això, com et va venir aquesta afició pel recreatiu de Huelva? Oh, doncs perquè tampoc no tenia ganes de ser del Barça perquè, com ja veieu, tothom, bueno, la majoria de gent ho és. Per portar la contrària, un no, bon Bernat? equip, com era fa anys, el recreatiu, i m'he quedat allí. Clar que sí, com per portar la contrària una miqueta, com Sí, diu el home, Bavi. clar, sí. Doncs ja veus, tenim varietat de tot aquí, Bavi. També, molt bé. Moltíssima sort també per vosaltres i ara, si us sembla, aprofitem també per saludar el nostre jurat, que ve disposadíssim a no deixar-ne passar ni una, no, jurat? Bé, intentarem ser justos i correctes amb els concursants. Així m'agrada. Concursants, esteu a punt per començar? Sí? Sí. Doncs, perfecte. Endavant amb el Picalletres i amb la secció La Postal. La postal. Ja sabeu que aquí volem que ens expliqueu, vaja, més coses de vosaltres, dels vostres centres, de les vostres poblacions, del que vulgueu explicar-nos. Anem cap a l'Espluga de Francolí. Xavier, qui ens llegeix aquí la postal? Doncs mira, la Lina, que avui ens donarà la seva particular visió d'aquest entorn nostre, de l'Espluga de Francolí. Lina, endavant. Nosaltres tres venim de l'Espluga de Francolí, veniu a veure's quan vulgueu i visiteu la cova i el museu. Aquí els millors carquinyolis tastareu. I tant que Molt bé, vindrem. gastronomia i turisme, aquí a I tant l'Espluga que de vindrem, Francolí. home, amb aquesta postal i tant que vindrem. Us esperem. Anem cap a Montblanc, doncs. Josep, qui ens ha de llegir aquí la postal? Doncs l'Enric, que ell no ho llegirà ben bé, sinó que ell està molt convençut de què fem i què som a Montblanc i ho explicarà molt bé. Endavant, doncs Enric. millor. Montblanc és la capital de la Conca de Barberà
És un poble amb uns 7.000 habitants, és un poble emmurallat i es diu que és on va transcórrer la llegenda de Sant Jordi. Per Sant Jordi es fa una setmana medieval on rebem a molts visitants. Ja ho veieu que és el màxim exponent del municipi, aquest recinte emmurallat, i el Sant Jordi, que va matar el drac aquí a Montblanc. Sí, tradició i deu ser maco de veure això, Doncs també anirem a Montblanc, d'això que no en càpiga cap dubte. En fi, anem a veure també qui comença per cada equip, no? Si us sembla. Comencem l'Espluga del Francolí, que comença l'Espluga? Sí, aquí començarà la Lina. La Lina, doncs molt valenta la Lina, molta sort també per tu. I a Montblanc qui triem? Doncs aquí començarà l'Andrea. L'Andrea, també, molt valenta. Dues noies, No dic que vulgui dir res, però, en fi, molt bé, molt valentes les dues. Ja sabeu que concurseu fins que cometeu una errada, que quan això passi, si és que passa, que tant de bo no, però vaja, tot pot passar, el següent concursant anirà agafant el relleu i així anirem fent. Què passa si els 3 concursants d'un mateix equip cometeu un error a la mateixa prova? Doncs molt senzill, que no podreu concursar fins a la propera. Tot entès? Ha quedat tot clar? Sí? Doncs endavant amb el Picalletres i amb la primera prova de lletreig. A lletrejar. Comencem, com sempre, amb una prova de lletreig, però tranquils, que això és com si encara estiguéssim, per dir alguna cosa, al campament base de l'Everest. No sé si sabeu què vull dir, no? De fet, estem aquí fent els preparatius, que hi ha nervis, sí, però la dificultat ara mateix és mínima. Recordem les regles del joc. Ja sabeu que es tracta de lletrejar el màxim de paraules possibles en un minut, que són paraules d'entre 5 i 7 lletres, i que els verbs sempre són ara mateix en infinitiu. Anem cap a l'Institut Joan Amigó i Callau amb la Lina. Estàs a punt, Alina? Sí. Som-hi, doncs. Temps. Morera. M-O-R-R-E-R-A. Incorrecte, has dit 2 R's i entre la O i la E només n'hi va una. Júlia. Bàsquet. B-A amb accent obert, S-Q-U-E-T. Bufeta. B-O-F-E. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb B alta. Boris. Central. C-E-N-T-R-A-L. Ajupir. A-J-U-P-I-R. Física. F-I amb accent tancat, S-I-C-A. Fortuna. F-O-R-T-U-N-A. Barraca. B-A-R-R-A-C-A. Dilluns. D-I-L-L-U-N-S. Flama. F-L-A-M-A. Estiu. E-S-T-I-U. Temps. Déu-n'hi-do, Boris, déu-n'hi-do. Les teves companyes estaven una mica nerviosetes, però tu molt bé, Molt bé, aquest començament. Així m'agrada, que anem agafant ritme i anem a veure si els companys de l'Institut Martí l'Humà de Montblanc ho fan així de bé. Estàs a punt, Andrea? Sí. Paraules per tu, doncs. Temps. Incendi. Incendi, I-N-C-E-D-I. Incorrecte, aquesta lletra en català es diu C, no pas C. Enric. Concert. C-O-N-C-E-R-T. Negatiu. N-E-G-A-T-I-U. Salut. S-A-L-U-T. Missa. M-I-S-S-A. Reposar. R-E-P-O-S-A-R. Despatx. D-E-S-P-A-T-X. Lleuger. L-L-E-U-G-E-R. Creador. C-R-E-A-D-O-R. Melodia. M-E-L-O-D-I-A. Assumir. A-S-U-M-I-R. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb 2 S's. I tenim temps acabat, però Déu-n'hi-do també, L'arrencada ha estat bé, així m'agrada. Anem a veure puntuacions. Anem cap a l'Espluga de Francolí, amb l'Institut Joan Amigó i Callau, tenim 9 encerts, a Montblanc tenim a l'Institut Martí l'Humà també 9 encerts, ja sabeu que això ho multipliquem per 100, per tant, total de punts per l'Institut Joan Amigó i Callau 900, per l'Institut Martí l'Humà de Montblanc 900 també. Fantàstic, doncs ja hem estrenat marcadors i estem a punt i preparats per seguir puntuant, en aquest cas amb el barbarisme intrus.
El barbarisme intrús. Aquí us diré jo 3 paraules a cada equip i haureu de saber identificar quina d'elles és el barbarisme intrús. Si l'encerteu, 100 punts per vosaltres. Si no, hi haurà rebot i serà l'altre equip qui podrà sumar aquests punts, si l'encerta, evidentment. Comencem amb l'Institut Joan Amigó i Callau, concretament amb en Boris. Boris, estàs a punt? Sí. Boris, sí. Bé. Doncs aquestes són les teves paraules. Opció A, tonelada. Opció B, nyonya. Opció C, zombi. Repeteixo, opció A, tonelada, opció B, nyonya, opció C, zombi. Quina d'aquestes 3? Digue'm. La B. La B. Tu dius que és nyonya. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per en Bernat. Ara ja no tenim l'opció B, per tant tenim 50% de possibilitats. Opció A, tonelada, opció C, zombi. Quina de les dues deu ser el barbarisme? La C, zombi. La C serà... Doncs no, aquesta paraula tampoc és el barbarisme. En aquest cas, el barbarisme és l'opció A, tonelada. En català, de la unitat de pes equivalent a 1.000 quilos en diem tona i no tonelada. Ja que hem patinat tots dos equips aquí, No passa res, seguim. Institut Martí Lomà, ara li toca a l'Andrea. Atenció a les teves paraules, Andrea. Opció A, làmpara. Opció B, cucurutxo. Opció C, grenya. Repeteixo les paraules. Opció A, làmpara. Opció B, cucurutxo. Opció C, grenya. La. Dius que és làmpara? Doncs sí, molt bé, correcte. En català, de l'estri o aparell que serveix per a fer llum en diem llum, precisament, i no pas làmpara. Doncs molt bé, perquè és d'aquelles paraules que les tenim força assimilades en el nostre vocabulari i en realitat és un barbarisme. Aquí has estat molt bé. Anem a veure, repàs de marcadors. Doncs ens trobem amb l'Institut Joan Amigó i Callau de l'Espluga de Francolí, que no ha pogut sumar els punts, però l'Institut Martí Lomà de Montblanc sí que ha sumat els 100 punts de la prova. Bé. I seguim sumant amb la prova, en aquest cas, de la definició amagada. La definició amagada. En aquesta prova jo us diré una paraula i 3 definicions possibles. Només una de les 3 correspon a la paraula i es tracta d'identificar-la. Si ho feu, 100 punts per vosaltres, i si no, recordeu que hi ha rebot i seran els 100 punts per l'altre equip, si l'encerta també. Som-hi, concursa la Lina, estàs preparada? Sí. Doncs la paraula per la Lina és bestreta i les definicions són opció A, eina del camp, opció B, retret, opció C, diner que s'anticipa. Tornem a repetir les definicions. Opció A, eina del camp, opció B, retret, opció C, diner que s'anticipa. Quina d'aquestes deu ser la definició de bestreta? Penso que és la A. La A, dius, Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot per l'Andrea. Ja no tenim l'eina del camp, doncs anem a les següents, que és opció B, retret, opció C, diner que s'anticipa. Quina d'aquestes pot ser bestreta? B. Tu dius que és la B? Doncs no, tampoc, una bestreta no és un retret. Una bestreta és un diner que s'anticipa a algú. Aquí també hem patinat una mica els dos, no passa res. Aviam, l'Institut Martí Lomà, és el torn de l'Enric. L'Enric, estàs a punt? Sí. Jugues amb la paraula calima i les definicions per calima són opció A, fruita tropical, opció B, xafogó, opció C, dona àrab. Quina d'aquestes 3 deu ser la definició de calima? Opció A... Pots tornar a repetir la paraula? Calima. Calima. I les definicions són, sí. Opció A, fruita tropical, opció B, xafogó, opció C, dona àrab. La B? Dius que és la B? Doncs sí, correcte. Correctíssim, sí senyor. Bé, anem a veure, doncs, repàs de puntuacions. En aquest cas, altre cop l'Institut Joan Amigó i Callau no ha pogut sumar els 100 punts de la prova, però sí que ho ha fet l'Institut Martí Lomà de Montblanc, que suma aquests 100 punts. Bé. Estàs escoltant el Picalletres.
Vinga, relaxem-nos tots una miqueta perquè arriben els moments més musicals del concurs i jo no sé si esteu disposats a escoltar una mica de musiqueta, una mica de la cançó, vaja, i així destensem els nervis, que això va a un ritme frenètic i així ens podem relaxar. No massa, per això, no ens relaxéssim massa, que ara haureu de parar bé l'orella per respondre bé a la següent prova. Ho has sentit? Avui ens acompanyen els Manel, potser el grup més popular de Catalunya que ha traspassat les nostres fronteres. La cançó que escoltarem es diu El mar i estic convençudíssima que la coneixeu. Però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. El mar, el mar. El mar, el mar. El mar, el mar. El mar. Plantem les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona. Doncs sí senyor, els Manel, com m'agrada aquesta gent. Jo no sé si a vosaltres també us agrada, si sou fans, si els coneixeu. Us sabeu la cançó? Xavier i Josep l'estaven cantant? No, l'estaven escoltant molt atentament. Aquí no... Bé, home, sí, és el que havien de fer ara. A veure quina era la pregunta. Estaven Però aquí crec que no eren massa fans dels Manel, oi que no, nois? O què? No, però la cançó la coneixíem. La coneixíeu, sí? Bueno, això és així important. ja tenim de guanyat. Ja tenim molt de guanyat, sí senyor. Jo l'estava cantant. Bé, doncs ara ho comprovarem de totes maneres, si això ho coneixíem. Atenció, pregunta per la Júlia de l'Espluga de Francolí. La pregunta diu així: de quin color és el cotxe amb el qual diu la cançó que volaven? De color groc. De color groc? Doncs sí, correcte, un Ford Fiesta groc, per ser exactes. Correctíssim, ja hem vist que sí que estaves atenta, Ben fet, ben fet. Montblanc, anem amb l'Enric i a veure la pregunta que diu: sota quina llum diu que han ballat els protagonistes de la cançó? Sota la llum d'un fanal. Sota la llum d'un fanal, comprovem? Correcte. Doncs sí senyor, veig que sí que estàveu atents, que sí que estàveu escoltant i que encara que no sigueu fans... Estaven molt atents, Estaven atents i encara que no siguin fans la coneixien, la cançó, així m'agrada. Doncs a veure, puntuacions, tenim l'Institut Joan Amigó i Callau, que sí que suma els 100 punts, i l'Institut Martí l'Humà, que també suma els 100 punts. Felicitats, companys! Doncs jo crec que arribats a aquest moment el que també hem de fer és repàs global de puntuacions. Jurat, com van els marcadors? Els tenim a punt? Sí. L'Institut Joan Amigó i Callau de l'Espluga de Francolí ha aconseguit sumar fins ara 1.000 punts. I l'Institut Martí l'Humà de Montblanc ha aconseguit sumar-ne 1.200. Bé, doncs està molt frec a frec, això. Encara ens queden proves, però està molt frec a frec. Sí, sí. Ànims, que estem a l'equador del programa i seguim sumant punts amb una nova prova de lletreig. A lletrejar. Doncs ja tornem a lletrejar i diguéssim que ja ara ja hem començat a escalar aquesta muntanya que dèiem, superant els 6.000 metres d'alçada. Per tant, alerta que tenim aquí ja perill de llaus, temperatures una mica més extremes, però no patiu que l'ascens encara és possible. Per tant, què tenim aquí? Doncs tenim paraules de fins a 10 lletres, verbs, però encara en infinitiu, cap complicació. Preparats? Anem amb la Júlia, de l'Espluga de Francolí. Júlia, temps, espardenya. E-S-P-A-R-D-E-N-Y-A. Protecció. P-R-O-T-E-C-C-I-O amb accent tancat. Enhorabona. E-N-O-R-A. Incorrecte, entre la N i la O hi va una H. Rebot, Boris. Reciclatge. R-E-C-L-I... Incorrecte, t'has menjat una síl·laba.
Rebot, Alina, experiment. EXPERIMENT. Tempesta. TEMPESTA. Comprensió. COMPRESSI. Incorrecte, t'has equivocat. Aquí va una N i una S. Bé, doncs no hem pogut completar la prova. Abans he dit rebot, ja sabeu que a les proves de lletreig seguim sempre dins del mateix equip, i aneu passant. En fi, anem a veure els concursants de Montblanc com es defensen. Comencem amb l'Enric. Estàs a punt, Enric? Sí. Sí? Molt bé. Temps, doncs, propòsit. P-R-O amb accent obert. Incorrecte, aquesta O no porta accent, la que porta accent és la següent. Bernat, torradora. T-O-R-R-A-D-O-R-A. Transport. T-R-A-N-S-P-O-R-T. Cartutxera. La pots repetir? Cartutxera. C-A-R-T-U-T-X-E-R-A. Referència. R-E-F-E-R-E amb accent obert. N-C-I-A. Secundari. S-E-C-U-N-D-A-R-I. Observador. O-B-S-E-R-B-A-D-O-R. Misteriós. M-I-S-T-E-R-I-O amb accent tancat S. Temps. Déu-n'hi-do, Bernat, Déu-n'hi-do. Veig que nerviós no estàs tu, podríem dir. Portes força controlat, això, no? Bernat? En part. Bueno, va, En part. En part, bé. Doncs moment de saber puntuacions. A veure, a l'Institut Joan Amigó i Callau de l'Espluga de Francolí tenim 4 encerts, per tant, 400 punts. Institut Martí Lomà de Montblanc en tenim 7, per tant, 700 punts. I ens seguim sumant de punts, en aquest cop, amb l'embarbussament. L'embarbussament. Aviam si sou capaços de llegir-nos un embarbussament sense embarbussar-nos. Si ho aconseguiu, 100 punts més al marcador. En fi, recordeu que a l'audiència dir-los que en aquest moment els concursants reben l'embarbussament de la mà dels seus presentadors locals. És així? Xavi, tenen ara mateix l'embarbussament? I els hi estem ensenyant. I els hi esteu ensenyant. Bé, doncs, Júlia, quan vulguis. Em sembla que et toca a tu, Júlia? Sí. Quan vulguis. Per la carretera, un carreter porta un carro amb 4 rodes. Per la carretera, un carreter descarrega i passi-ho bé. Correcte. Bé. Veig que no ens hem embarbussat aquí. Anem cap a Montblanc. Bernat, estàs a punt? Aquí també han rebut l'embarbussament ara mateix, no? Ara mateix els hem donat ja. Confirmem. Perfecte. Doncs, Bernat, quan vulguis. En Santi és salxitxaire i serveix sandvitxos fastigosos de salxitxes a la sandvitxeria. Quin fàstic, els sandvitxos. Correcte. Bé, aquí ho heu defensat molt bé els dos equips, Per tant, tenim que l'Institut Joan Amigó i Callau té els 100 punts de la prova i l'Institut Martí Lomà també té els 100 punts de la prova, sí senyor. Ara sí que encarem la recta final i ho fem amb l'última prova de lletreig. A lletrejar. Darrera prova de lletreig i del concurs i alerta perquè ens disposem a fer el cim i ja sabeu què passa als 8.000 metres d'alçada. En fi, que hem de multiplicar els esforços i hem d'anar-hi molt preparats. Ara ja tenim paraules d'un mínim d'11 lletres, verbs en infinitiu, però també conjugats, accents, guionets, vaja, una miqueta de tot. Però tranquils, perquè aquí hi ha ajuda i si la demaneu jo us donaré una pista molt rapideta que segur que us anirà molt bé. Estàs a punt, Júlia, de l'Institut Joan Amigó i Callau, de l'Espluga de Francolí? A punt. Molt bé, doncs temps. Rinoceront. R-I-N-O-C-E-R-O-N-T. Xenofòbia. X-E-N-O-F amb accent obert, B-I-A. Exhaustiva. E-X-H-A-U-S-I-T-A. Incorrecte, després de la S hi va una T que t'has menjat. Boris, alliberàrem. A-L-L-B-E.
Incorrecte, hi va una I entre les dues L's i la B alta. Ei, Alina, emprovador. E-M-P-R-O-V-A-D-O-R. Complementari. C-O-M-P-L-E-M-E-N-T-A-R-I. Perruqueria. P-E-R... S'ha acabat el temps. Temps. Bé. Anem avançant. Anem a veure si els companys de Montblanc ho superem, això. Toca en Bernat. A punt, Bernat? Sí. Som-hi, doncs. Sí. Temps. Castanyereda. C-A-S-T-E-R-A-N-Y. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la T és una A, com a castanya. Andrea, comptabilitat. Comptabilitat. C-O-M-P... Incorrecte, la primera lletra d'aquesta paraula es diu C, no pas C. Enric, immobiliària. I-M-M-O-B-I-L-I-A-R-I-A. Incorrecte, aquesta paraula és esdrúixola i per tant porta un accent. Ai, que hem patinat aquí. No passa res. Anem a veure repàs de marcadors. L'Institut Joan Amigó i Callau, en aquest cas té 4 encerts, 400 punts, i l'Institut Martí L'Humà no ha pogut arribar a sumar cap puntuació. Però, en fi, no passa res, nois, tranquils, tranquil·líssims. Així les coses, jurat, com queden els marcadors? Els marcadors finals del programa d'avui són els següents. D'una banda, l'Institut Joan Amigó i Callau de l'Espluga de Francolí ha aconseguit sumar 1.900 punts. I de l'altra banda, l'Institut Martí L'Humà de Montblanc ha aconseguit sumar-ne 2.000. Doncs ja tenim guanyador, sí senyor, és l'Institut Martí L'Humà de Montblanc. Enhorabona, nois, molt bé, molt bé. Ja sabeu que competiu contra els alumnes de l'Institut Sant Cugat per un lloc a la final del Picalletres Nacional. Esteu contents, no? Sí, molt. Que se us notin aquests anys. Jo crec que us agrada molt en aquesta classe xocar-se les mans. Sí. Estaven la mar de contents, eh? Veig que ho han fet al principi, allò per desitjar-se sort, i ara també, però molt bé, molt bé. Us ho heu passat bé? I fins i tot un ball, fins i tot tenen un ball, eh? Ah, sí? Que sí? Tenen un ball? Com fa aquest ball, Enric? Amb les Te l'han mans fet a així, tu? ara creuen les mans... Molt bé. Llàstima que no ens veieu, llàstima. Bé. Companys de l'Espluga de Francolí, nois, així és el joc, ja sabeu com ho diem, però no patiu perquè les puntuacions han anat molt frec a frec, per tant, ho heu fet també molt i molt bé, eh? No, heu d'estar força orgullosos. El que ens importa de saber és si heu passat també una bona estona. Us ho heu passat bé, vosaltres? Sí? Nosaltres també amb vosaltres, eh? Moltíssim. Com ha anat l'experiència? Jo us he vist nerviosos, eh? Em sembla que estàveu un xic nerviosos, vosaltres. Sí, una mica. Estaven molt nerviosos, sí. Estaven nerviosos, no, Xavi? Estaven nerviosos, però en tot cas d'aquesta experiència segurament que hauran après una mica més d'amor per la llengua, que això és l'important, i d'altra banda jo crec que hem d'estar contents perquè tindrem una bona representació de la Conca de Barberà, també, a veure si aconseguim que els companys de Montblanc arribin a la final del Picalletres. Almenys això desitgem des d'aquí. Lo important és, com deies tu, que aquest amor per la llengua, i de fet és la filosofia d'aquest programa i és el que busquem. No sé si estan gaire decebuts. Esteu decebuts? Bé. Home, haurien volgut... Jo crec que no ho han d'estar, perquè la puntuació, ho dèiem, han anat molt frec a frec. Per tant, molt bé. Ha anat molt justet, això. En fi, concursants, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, i a tots dos equips seguiu treballant així de bé. Xavi, Josep, moltíssimes gràcies també a vosaltres. A tu. Que vagi bé. Vinga, i gràcies. Adéu. I gràcies també a l'Espluga FM Ràdio i a la ràdio de Montblanc, que sense les ràdios locals ja sabeu que no seria possible aquest programa. Sí senyor, un plaer haver compartit estona amb vosaltres, passeu bé i cuideu la nostra llengua com si fos un fill vostre, que s'ho mereix. Adéu-siau, fins la propera... Picalletres, el concurs de les estrelles lingüístiques.